Moltes gràcies per ser aquí. Començarem la sessió plenària. Abans de començar, si me permet, senyor secretari, disculpar que no se pugui donar en directe la retransmissió d'aquest plenari per un problema que tenim a la xarxa. Evidentment l'enregistrarem i posteriorment se podrà pujar a la plana web de l'Ajuntament. Senyor secretari. El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'acte de la sessió anterior de dia 3 de setembre de 2013. Intervencions. El següent punt és l'aprovació del decret de la Batllia número 1150-1227 de 2015. Intervencions. No. Senyor secretari, passam al punt número 3. Dictamen de la Comissió Informativa d'Hisenda per aprovar el compte general de l'exercici 2014. Té la paraula el senyor Àngel Garcia. Bé, el punt d'avui és aprovar el compte general des de l'exercici del 2014. De vegades la vida ens posa en unes situacions un tant estranyes que hem de dur en el plenari uns comptes de que el grup de govern actual no és responsable, diguéssim, no de la confecció, que és una labor, diguéssim, d'un contingut tècnic important i tal, però que són uns comptes generades per una determinada gestió a que els grups que ara estan en el govern no hi varen participar. Nosaltres no discutim en aquest moment la realització d'aquests comptes i la plasmació dels comptes, els resultats són els que són. Personalment sempre he dit que la situació de l'Ajuntament a nivell financer no és ni molt manco catastròfica. És més bé la producció i traslació d'aquests comptes i d'aquests números a la realitat d'Inca, en el que no podem estar d'acord, però com a document purament tècnic i d'elaboració d'unes xifres, s'ajusta a la realitat del nostre consistori. Per tant, el normal, i no vull adelantar ni fer futurisme, seria que els comptes fossin aprovades per l'equip que avui està a l'oposició, donat que són les seves, i amb una situació de no voler embullar fil, se produís el mateix resultat que se produïa quan la situació era a la inversa. I és que m'apareix que la resta de grups votàvem abstenció. No ho sé el que ens durà aquesta situació del plenari, però crec que si s'intenta passar etapa sense oblidar-la, però si passar-la, crec que aquesta és la història. No me vull estendre més ni en el contingut numèric ni el contingut polític d'aquestes comptes. La situació ha canviat, hem de mirar cap en el futur i no cap en el passat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor García. Intervencions. Señor Aguilar. Gracias, señor alcalde. En cuanto al resultado de la votación, si se tiene que dar el que se daba anteriormente, supongo que será 11-10. Bueno, primeramente dar la enhorabuena a los técnicos y a todo el personal de la casa por conseguir tener las cuentas un año más en tiempo y plazo para poder presentarlas al Tribunal de Cuentas. En cuanto a las cuentas, decir que se trata de un documento técnico en el que se recoge toda la información contable y económico-financiera del año 2014 del Ayuntamiento y su organismo autónomo. Por lo que respecta al resultado económico del ejercicio, nos remitimos a lo que ya dijimos en su día al dar cuenta de la liquidación del ejercicio 2014, no teniendo nada más que añadir, más que lo que dijimos en aquel día. Tan solo esperar la revisión por el Tribunal de Cuentas de dichas cuentas y a que nos remitan el informe en el cual vendrán sus conclusiones. Nada más, señor alcalde. Muchas gracias, señor Aguilar. Mis intervencions. No le he querido copiar su intervención, que es la que me hubiera correspondido hacer a mí. Por tanto, y a los ni tan siquiera el agradecimiento a los técnicos, que también se lo he dejado para que lo hiciera usted. Las próximas ya veremos. Muchas gracias. Molt bé, senyor Aguilar, ¿quiere volver? No. Senyor secretari. El dictamen és qui voten a favor. 5 vots a favor, els qui voten en contra. Abstencions, 15 abstencions. El següent punt és el dictamen de la Comissió Informativa d'Hisenda per aprovar la modificació de crèdit número 16 de 2015. Té la paraula el senyor García. Quin és? S'ha de condicionar.
Bé, aquesta modificació de crèdit se tracta d'un tema que ja va dur complicacions a l'anterior mandat, els ditxosos aparells d'aire condicionat, en aquest cas de la policia municipal. S'ha de fer una modificació de crèdit i és la que se presenta. Vull dir, per solventar el tema de l'aire condicionat del cos de la policia municipal. S'incorpora de romanent i s'entén que és una inversió sostenible, l'aire condicionat. I d'això se'n fa ús. És a dir, estem estant tenir l'aire condicionat funcionant o tenir-lo sense funcionar. Jo crec que a la policia se li ha d'agrair que hagi passat un estiu en unes condicions una mica no desitjades i en el màxim de temps possible se solventi. Record que és un tema que ja se va discutir en l'anterior consistori, que ja se van fer unes reparacions, doncs ara se fan més reparacions, menys si encertam que l'aire condicionat funcioni. Moltes gràcies, senyor García. Senyor Aguilar. Gracias, señor alcalde. Es curioso y llamativo que todas las alegaciones reiteradas que un día nos pusieron el actual equipo de gobierno a las inversiones que planteábamos eran todas ilegales, caeríamos en déficit financiero, tendríamos que hacer un plan de ajuste, habría que cerrar servicios que estábamos dando, etc., etc., etc. Esto durante 1 año y medio. Todas estas alegaciones han desaparecido por arte de magia. Ya lo dice el refrán, no es lo mismo predicar que dar trigo. Criterio asombroso, cambio de criterio asombroso. También se cantaron de criticarnos por falta de consenso. Esta inversión tampoco ha sido consensuada, se nos informó el lunes, de ella el lunes y fue dictaminada el mismo lunes. Han repetido hasta la saciedad cambios en la forma de gobernar, pero los hechos son los que son y la realidad es muy tozuda. Lo que sí que habrá un cambio palpable es en la manera de hacer oposición. Hoy podríamos perfectamente copiar uno de los múltiples alegatos que hicieron en contra de las inversiones sostenibles que trajimos aquí nosotros y ponerlo a ustedes delante del espejo. Estas son las mismas alegaciones que nos ponían ahí ustedes. Todo lo que he dicho anteriormente. Caeremos en déficit, caeremos en no sé qué, tendremos que cerrar servicios, tenemos que incumplir, va. Pero lo que haremos, por responsabilidad política y por lo que buscamos, es el bien de Inca, no de gastar al equipo de gobierno porque sí, como se ha hecho anteriormente. Aunque ello llevara, como llevó en su día, que no se hicieran y no se han hecho algunas inversiones necesarias para este municipio, cosa que sí han hecho ustedes, hay que recordarlo. Nosotros no lo haremos. Como sabemos que esta es una inversión necesaria, aire acondicionado, ya lo he dicho, para la policía, para el cuartel de la policía local, que mejorará el servicio al ciudadano de la gente que va allí a denunciar, tendrá un aire acondicionado, y para mejorar las instalaciones que utilizan los propios policías, nuestro voto será favorable. Gracias, señor alcalde. Muchas gracias, señor Aguilar. Señor García. Molt breument, senyor Aguilar, però a l'anterior intervenció meva he dit que havien de mirar el futur i no el passat. I el futur ens diu que el techo de gasto i tota aquesta història pot patir un canvi substancial. Nosaltres actuam intentant aprofitar el futur i intentam dar trigo, com vostè diu, i així actuam. Vull dir, és una reparació imprescindible i hem aconseguit el consens, que és l'important. Només un matís. I me puc equivocar, però crec que no. Aquesta modificació de crèdit se va discutir a la Comissió d'Hisenda de dijous passat, no de dilluns, de dijous passat. De dijous passat. És un matí de 4 dies, però bueno, només per corregir qualque cosa. Per tant, sí que se va discutir i avui, precisament perquè anés en el plenari. I record que se va discutir que tenien molta similitud amb aquella discussió, inclús tècnic, banquentes tècnic i tal, que ens trobaven. Jo crec que coses canvien, qualcuna no, perquè n'hi havia qualcuna ben feta encara que se criticés, però si trobam el consens, crec que serà positiu per la nostra ciutat. Moltes gràcies. Señor García. Señor Aguilar. Solamente decirle una cosa, ¿cambiará o no? Ya se verá. Gracias, señor. Señor García. Hi havia un grec que va dir pantarrell, és dir, tot canvia, però tot no canviarà, qualque cosa canviarà. Techo de gasto, estabilidad presupuestaria, todo esto cambiará o no cambiará.
independientemente de que haya cambio de gobierno o no haya cambio de gobierno. Si le preocupa que cambie o no cambie de gobierno, seguro que cambie o no cambie, cambiará la regla de gasto. Esto ya lo ve usted, y usted también lo tiene convencido. Yo soy escéptico todavía. Bueno, vamos a ver. Molt bé, moltes gràcies, senyor secretari. Passa a votació. Els que voten a favor del dictamen? Unanimitat. El següent punt és proposta de valia per aprovar la modificació de la plantilla de personal laboral. La paraula al senyor Sebastià Oriol, regidor de personal. Com sabeu, l'any 2010 es va adjudicar a l'empresa CESPA el servei públic de neteja viària. En aquell moment, l'Ajuntament d'Inca va recol·locar els treballadors inclosos en la secció F de neteja viària als serveis municipals on es va considerar. A dia d'avui encara estan inclosos en aquesta secció F 7 treballadors, una coordinadora de medi ambient, un oficial segona i 5 peons. Després de l'adjudicació del servei públic de neteja viària, l'oficial segona va assumir les tasques de conserge de l'Escola Pública de Ponent. Dia 11 de setembre de 2015 es va jubilar de forma anticipada. Un dels peons va assumir les tasques de conserge de l'Escola Pública Llevant. L'any 2014 va sol·licitar la jubilació parcial al 50%, entrant en vigor aquest any escolar 2015-2016. 3 dels peons de neteja viària van ser derivats a carreteres i camins i una peó va ser derivada a neteja d'edificis públics. La gran problemàtica que du que cap d'aquests treballadors estigui ubicat en la secció corresponent al seu lloc de feina real és que cada pic que els hem de substituir, o com és el cas, deixen vacants disponibles per jubilació, hem de cercar treballadors de neteja viària que no satisfan les necessitats reals de les vacants que queden disponibles. Aquest és el principal motiu que justifica dur a terme aquesta modificació de plantilla. Per tant, proposam una reconversió de la plaça d'oficial segona de neteja viària a una de conserge. També passar una plaça de peó de neteja viària al 50% i fer una reconversió del 50% restant a conserge. Aquestes dues reconversions seran incloses en la secció d'educació. Proposant també passar 3 peons de neteja viària a la secció D de carreteres i camins, on estan actualment desenvolupant la seva tasca professional. Respecte a la coordinadora de medi ambient, a la propera aprovació dels pressuposts s'estudiarà crear una secció més adient a la seva tasca professional, per tant quedarà temporalment en la secció F. I respecte a la PO que va ser ubicada en neteja d'edificis públics, no la poden canviar de secció, ja que una PO de neteja viària cobra i cotitza més que una PO de neteja d'edificis públics. Per tant, la normativa diu que no podem perjudicar a cap treballador amb aquesta modificació. Moltes gràcies, senyor Oriol. Intervencions? Señor Aguilar. Alcalde, igualmente que he dicho en el punto anterior, seremos consecuentes. Cuando trajimos una modificación de plantilla también consensuada por los sindicatos, y aquí hubo casi una discusión de 1 hora, yo en aquel día dije que si yo estuviera algún día en la oposición y me trajeran una modificación de crédito, una modificación de plantilla acordado en mesa, en que están de acuerdo los sindicatos y que no supone ningún perjuicio al ayuntamiento, en 5 minutos la discusión estaría acabada, que votaríamos a favor. Votaremos a favor de esta modificación. Gracias, señor alcalde. Muchas gracias, señor Aguilar. Senyor secretari. Se passa a votació. Els que voten a favor? Unanimitat. El següent punt és dictamen de la Comissió Informativa d'Urbanisme per modificar el reglament municipal regulador del mercat temporals. Té la paraula la senyora María José Fernández, regidora de Mercats. Sí, moltes gràcies. Bé, des d'aquest grup, des d'aquest equip de govern, sí, li he pitjat, ara. Des d'aquest equip de govern vàrem poder comprovar que el reglament de mercat que estava vigent contenia una sèrie d'errades de redacció i, a més, no s'adaptava a la realitat actual del mercat. Per aquest motiu, hem treballat amb un nou reglament que, a més de corregir les errades que hi havia, que teníem fins ara, i reflexar la realitat d'una manera més fidel, incorpora una sèrie de mesures per anar canviant a poc el model de mercat actual. Per això hem cregut necessari incorporar una nova baremació on els productes artesans i les línies que no existeixen, els productes innovadors,
puguin comptar amb un tractament prioritari. Es tracta d'aconseguir un mercat més diversificat i de més qualitat, que a la llarga es pugui diferenciar de la resta de mercats. A més, cal destacar la incorporació de la participació dels representants dels venedors i venedores i dels comerciants en aquest nou model de mercat que volem impulsar, escoltant-los i rebent les seves propostes i els seus suggeriments, com a eina clau per fer el millor projecte de futur pel nostre mercat. En aquest sentit, volem agrair la seva predisposició i el seu bon acolliment. I voldria també anunciar que avui mateix hem constituït la Comissió d'Anàlisi i Reactivació del Mercat amb una bona participació i, com he dit, una bona predisposició per part de tots els seients que estan implicats. Volem també agrair al Partit Popular les seves aportacions que ens varen fer arribar, les quals han recollit amb molt bon gust, perquè creiem que el mercat és de tots, el mercat és un motor molt important de l'economia de la nostra ciutat i creiem que ha arribat el moment de començar a fer polítiques per potenciar-lo i reactivar-lo. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Fernández. Senyora Torregó. Simplement dir que la senyora Antònia Miró, que és l'ordenança de mercats, just antes de les eleccions ja havia advertit en el nostre equip de govern que hi havia una sèrie d'errades produïdes perquè en el moment en què se va dur a publicar en el 2010 aquesta ordenança se va enviar la versió no corregida en comptes de la corregida, per tant la majoria d'errades eren simplement articles que derivaven a altres que no eren correctes i s'havia de fer aquesta modificació i estem contents que se l'hagi escoltada i s'haga fet aquesta rectificació i que hagin aprofitat per incorporar mercats als que se'ls ha volgut donar una empenta, com era el dijous gros i el mercat dels divendres, el mercat artesanal, que no estaven recollits i ara hi estaran. Per tant, crec que això els dona continuïtat i els dona garantia de futur. I per altra banda, creiem molt oportú que haguem volgut donar suport als productors i als artesans i als productors del camp, als nostres pagesos, perquè amb una major puntuació a l'hora de tenir punts a la llista d'espera per entrar en el mercat és una manera de donar-los el suport de l'equip de govern i de donar-los una preferència. Creiem també molt destacable que la llista d'espera se divideixi per línia de venda, que crec que no ho ha comentat i crec que això és molt positiu, i tot el que siga per beneficiar els mercats d'Inca tindran el suport del Partit Popular i per tant agraïm l'oportunitat que ens han donat de contribuir amb aquesta millora. Gràcies. Moltes gràcies. Intervencions? De seguit de l'oposició i dir que el reglament de mercat sí que també incloïa aquesta modificació de que les línies de venda, de la llista d'espera se podran dividir per línies de venda perquè realment havien detectat que un gran nombre de parades els productes eren els mateixos. Aleshores el que tenien era molt de lo mateix i creiem que és molt més atractiu un mercat en el qual hi hagi més productes, més diferenciats i que sigui una millor oferta cap a les persones que ens venen a visitar. Dic que aquesta ha estat una primera passa, la modificació del reglament. La segona passa és la que vendrà de la mà de la comissió que avui mateix, com he anunciat, han constituït, que el que volem arribar a aconseguir és l'elaboració, la redacció d'un pla estratègic del mercat d'Inca. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Intervencions? Senyor secretari. La votació, els qui voten a favor? Unanimitat. Punt és pregs i preguntes. Té la paraula la senyora Tarragó. Com hem anunciat abans, respecte al teatre. Jo crec que no m'equivoc si dic que no hi ha ningú dins la sala que no vulgui que el teatre sigui una realitat per al nostre municipi i el Partit Popular no tindrà mai damunt l'esquena de la darrera legislatura no haver intentat moure cel i terra
per intentar aconseguir fons FEDER per ajudar a pagar aquest teatre i fer lo possible per en un moment, no oblidem, de crisi econòmica, allà on molta de gent pensava que potser era massa agosarat apostar per aquest projecte, nosaltres vàrem ser caparruts i vàrem voler donar una passa endavant. Estem molt contents de que l'equip de govern faci tot el possible perquè això sigui una realitat, però ens preocupa bastant escoltar afirmacions com que per ahir que les culpes són més de l'equip de govern anterior i que no ens centram en reclamar, com creiem que s'ha de reclamar, tota la responsabilitat que tingui l'empresa. Potser per fer aquesta pregunta ens basam en el que llegim, pàgines web, Facebook, premsa, però voldria tenir la paraula d'Herbalda i de l'equip de govern de que se farà tot el possible per reclamar a Dragados, en aquest cas, tota la responsabilitat que li pertoquin la pèrdua de la part de subvenció del fons FEDER que se va perdre. Moltes gràcies. Jo crec que durant aquests 100 dies, primers 100 dies de govern, el tema del teatre principal, a més d'actuar d'una forma clara i transparent, perquè ho hem anunciat des del primer moment, nosaltres tenim un objectiu que hem assolit i era tenir el control, novament el control de l'obra i el control de l'edifici. Per això ens havíem marcat des de l'equip de govern aconseguir aquesta fita, que la vàrem aconseguir dins els 2 primers mesos, amb reunions constants, amb reunions diverses i sobretot amb l'adjudicatari de les obres, que van venir representants de Dragados i Coexa, que no ha estat només una reunió, sinó un parell, i on els hi varen manifestar la nostra intenció de rescindir el contracte amb l'adjudicatari. Evidentment, una obra que des del passat dia 28 d'octubre no tenia cap tipus de moviment i xerrant clar amb l'empresa, que tampoc li interessava a ells ni a nosaltres seguir amb aquesta situació de stand-by, el que vàrem acordar va ser una resolució pactada de l'entrega de l'obra. Estem a expenses dels informes tècnics, tant de la direcció facultativa com dels propis tècnics de la casa, que estan fent feina amb aquests informes i que en breus setmanes haurem de prendre decisions damunt d'aquests informes que ens han de fer arribar, com he dit, tant la direcció facultativa com el tècnic de la casa, i sempre han tingut un posicionament molt clar en aquest tema. I com que nosaltres hem vist com s'ha actuat en aquest Ajuntament amb altres temes, nosaltres hem dit que sense perjudici d'exigir el contracte que té firmat Dragados Coexa amb aquest Ajuntament, en la Fundació Teatre Principal, nosaltres actuarem i farem complir aquest contracte i aquest plet de condicions que té firmat en l'Ajuntament. Evidentment que sí. Nosaltres en cap moment hem donat cap missatge de permissivitat amb l'empresa ni cap missatge a l'empresa de dir que volem arribar a un acord. Sí que han dit que intentarem exhaurir totes les vies possibles abans d'arribar al jutjat. Però sense el perjudici que nosaltres, evidentment que reclamarem a l'empresa la seva responsabilitat en aquesta obra. I nosaltres el que hem dit durant aquests 100 primers dies de govern és que el que han fet és un tèntol, han de revisar el pla parcial, hem de modificar el projecte i una part fonamental de tota aquesta història, i és el tema del finançament. Està clar que se van perdre el passat dia 30 de juny 2,4 milions d'euros de subvenció dels fons FEDER. Suposaven el 50% del total de l'obra. I aquest equip de govern té una preocupació amb el tema del finançament i no donarem cap passa cap endavant que no decidim entre tots. I a la Fundació del Teatre Principal amb la resta de socis, tant el Consell com el Govern de les Illes Balears, cap a on hem d'anar. Això ho tenim claríssim. Els darrers dels extrems, i que nosaltres sempre hem dit que no estem d'acord, és que els ciutadans diguin que hagin de pagar el 100% d'aquesta obra, perquè tenim 2 socis més que són responsables i que han d'assumir les seves responsabilitats. Per això ja hem iniciat converses diverses amb el Govern de les Illes Balears. Jo mateix
a la reunió amb la presidenta Francina Armengol en el consolat de la Mà, un dels temes principals va ser aquest, i demanar-li ajuda a l'hora d'anar a negociar els fons del nou període de fons europeus FEDER. I on també s'han fet gestions en la Direcció General de Projectes Europeus, on també hem anat a demanar que se tornin a posar en marxa aquestes línies de subvenció. Evidentment que no hem aturat amb aquest tema i estem expenses d'aquests informes tècnics per després prendre decisions. Però el que hem deixat ben clar i volem deixar ben clar és que durant aquesta legislatura l'objectiu, primer, és acabar bé l'obra per no tenir problemes durant l'obra ni en el futur, i segon, xerrar del model de gestió perquè després de la posada en marxa o de la inauguració d'aquesta obra hem de tenir ben clar quin model de gestió i de quina manera hem de gestionar i s'ha d'explotar el teatre principal. Li puc fer una altra pregunta respecte a això. M'imagino que un judici contra Dragados Coetza pot ser llarguíssim, complicadíssim i que hi ha gent que està molt més preparada que nosaltres per decidir si hi ha hagut un compliment o no del seu contracte. Però vostè creu que Dragados Coetza ha incomplit el contracte? Jo crec que en aquests moments estem més penses d'aquests informes tècnics on són els tècnics de la casa els que han d'avaluar tots aquests possibles incompliments que ha fet l'empresa adjudicatària. I en aquests moments jo crec que seria donar moltes avantatges en el contrari si féssim un símil futbolístic de fer aventurances sobre un resultat d'uns possibles informes tècnics de la casa. Jo també li dic que tinguin ben clar que aquest equip de govern el que farà és defensar els interessos d'aquest Ajuntament. Ho tenim claríssim. Sigui Dragados i sigui un altre el que se posi davant. Evidentment que hi ha empreses que són molt potents, però nosaltres hem dit que el que estan fent ara és estudiar, estem estudiant, estem a expenses d'aquests informes tècnics i després estudiarem tots conjuntament dins el patronat de la Fundació Teatre Principal les passes que han de seguir cap endavant per, sobretot, poder dur a terme aquesta obra i, sobretot, que el Teatre Principal pugui ser una realitat aquesta legislatura. Moltes gràcies. Hem observat que la vorera que estava destinada a Zona Verda del Rei Catòlic, la vorera que està de vora la via perquè circulin els cotxes, han llevat les restes que quedaven de les plantes que s'havien sembrat i que s'està enrijolant. Voldríem demanar a l'equip de govern si ha consultat en l'associació de veïnats, en qualcú, aquest canvi respecte al projecte inicial. No, en l'associació de veïnats d'aquella zona no s'ha consultat, no ens ha aparegut una obra de tanta envergadura, el que sí que hem tingut un debat intens a tots els nivells, perquè cadascú, quan se tracta de modificacions, té la seva opinió i el seu punt de vista. Si vol, li faig una reflexió de totes les valoracions que hem fetes. Sé que tenien clares que la solució de llevar unes predes que hi havia antes, que no sabem on són, i donar lloc a una sembra de plantes, s'ha demostrat que era menys adient, o s'ha demostrat des del nostre punt de vista, i que, per tant, se li havia de cercar una solució. La solució no pareix que era llevar la cera perquè desprotegíem el muro que per un altre costat l'anterior consistori volia llevar, però mirarem cap endavant, perquè si llevaven la cera se desprotegia el muro en els possibles accidents de trànsit i tal, per tant teníem en part clar que podria quedar i per això s'ha decidit aquest tipus d'actuació, per combinar defensar el muro, en solventar allò que antes se podria dir que era una zona verda, però
dir que, en fi, no vull dir que miraríem el futur i no el passat. Com tot canvi, cadascú pot tenir les seves opinions. Han valorat moltes sortides i moltes opinions i en el final la que s'ha decidit és aquesta. Sé que no agradarà a tothom, sé que pot ser que inclús no sigui la millor de totes, però de totes les alternatives que hi havia, aquesta és la que s'ha valorat. A lo llarg del temps s'ha d'actuar amb moltes més voravies, s'ha d'actuar amb moltíssimes més voravies, però aquesta ja d'antes presentava un aspecte de qualsevol cosa menys de zona verda i d'una dificultat important de manteniment. Jo crec que hi ha zones verdes, que són verdaderes zones verdes, això podria ser un parterre, una pastera, el que vulguin, de gestió complicada, i per això s'ha triat aquesta solució. Amb ares, sobretot, a continuar protegint aquest mur. Poden xerrar de problemes pràctics, de vora via, etc., que poden debatir si és el que realment preocupa, però creiem i estem en l'esperit que hem encertat, encara que hi ha, i repeteix, moltes solucions diverses. Aquesta és la solució que aquest equip de govern li ha donat després de valorar moltes alternatives. Així com el tema d'arribar als murs, llevar els murs, no m'haguéssim atrevit mai a no fer-ho sense consultar, i vostès els volien tomar i se va consultar i després varen decidir no tomar-los, com tampoc no varen tomar els murs de la plaça del Bestiar, també després de consultar i després de campanyes de recollides de firmes. No li han donat en aquest fet concret d'aquesta voravia, i ja estic xerrant massa, l'importància de consultar a tothom. Però si posem en el nivell, si vostès volen que posem el nivell de consulta popular en aquest nivell, no hi ha cap inconvenient. I espero que puguin compartir la solució que se li ha donat en aquesta cera. L'anterior no era adient per l'aspecte que ja vostès mateix li varen deixar en aquella voravia. Hi ha zones verdes que s'han de millorar, verdaderes zones verdes, i crec que aquest equip de govern les millorarà d'una forma extensible, i voravies d'aquest tipus allardinades crec que també ens plantejarem en seriositat fer-les desaparèixer i convertir-les en verdaderes voravies, que ha estat la seva funció in secula seculorum. He observat que s'han retirat les planxes i els columpios de la plaça Mallorca. Li voldríem demanar si ens pot explicar quines seran les posteriors actuacions. A la plaça Mallorca, evidentment, s'ha de prendre la decisió definitiva. El cor mos diu que s'ha de tomar tota i fer-la nova. El cap mos diu que hem de pensar en tranquil·litat. El que està clar és que la plaça Mallorca hem de mirar el futur, no hem de deixar de bunyols, hem de mirar el futur i li hem de posar remei. Li posaran remei en aquelles coses que presenten un estat de conservació molt deficient, i en aquest cas en els jocs infantils presentava un estat ja no deficient, sinó inclús perillós. Terra, connexió de faroles, elements que quedaven adossats en terra, ferros que podien ser perillosos, i tot d'una que hem pogut actuam en aquest sentit. Sé que és més agraït construir que destruir, però la plaça Mallorca crec que l'hem de destruir una mica més per després construir-la, destruir en el sentit d'eliminar coses que presenten un estat de conservació molt deficient. No tenim per què amagar molts, vull dir, vidres, aquesta zona de jocs infantils i tal. Però si la preocupació se centra en la zona de jocs infantils, intentarem que encara sigui millor que qualcuna que vostès han deixat que estan prou bé, però les intentarem millorar a les places que queden per dotar de jocs infantils. Això és el que ens diu. Ara, la plaça Mallorca ens durà feina i pressupost i decisions.
No sé si s'imposarà esco o escap, però una solució li hem de donar i espero que la trobem i, si és possible, entre tots, naturalment. En l'assessora de jocs infantils, que s'han retirat ara, si ara ja hi ha preparat una inversió per renovar el terra i uns nous jocs, o no? Simplement s'han retirat i ja està. Perquè ja li dic, si el com mos diu, tomar totes les places i fer-la nova. El camp mos diu anar a poc, sin prisa però sin pausa, i reposar tot aquell aspecte. Si la pregunta és si avui reposaran els jocs infantils, avui no. L'any que ve és molt probable. En el pàrquing de la plaça Mallorca hem vist que s'ha contractat o que està previst que hi hagi 2 persones que facin el manteniment i el seguiment. Volem saber si ja han acordat que continuï la situació transitòria que vàrem deixar nosaltres en el moment que se va recuperar la concessió de que fos gratuït, o si ja han previst una manera d'adjudicar, de fer un concurs o de gestionar d'una altra manera per evitar la competència que estem creant en el pàrquing del centre del mercat municipal. Sí, així és, senyora Tarragó. Nosaltres, quan vàrem entrar en aquest ajuntament, en el mes de juny, ens vàrem trobar en una situació que se'ls havia anunciat en els copropietaris, en els propietaris de les adjudicacions o de les places que tenen en concessió en el pàrquing de la plaça Mallorca, que això seria una situació que duraria 2 mesos. Evidentment, ens vàrem trobar tot d'una que vàrem entrar amb aquesta situació, amb una gent contratada a través del SOI per 6 mesos i pàrquing gratuït, on, quan nosaltres ens hem reunit amb els propietaris d'aquestes concessions, els concessionaris, ens varen dir que ells esperaven que aquesta situació ja s'hagués solventat. Nosaltres, evidentment, els hi varen dir que volíem analitzar la situació, que volíem estudiar com estava el tema actual del pàrquing de la plaça Mallorca. No els hi farem història de la situació, de lo que va passar, i nosaltres el que estem fent feina en aquests moments, i com molt bé vostè ha dit, en previsió de que acabaran les 2 persones que hi havia fins ara, i aprofitant aquesta contractació de 39 persones, hi haurà una substitució, perquè el que no farem serà tancar el pàrquing, continuarem amb aquesta mateixa situació fins que puguem presentar un nou model de gestió del pàrquing de la plaça Mallorca. No tan sols del pàrquing de la plaça Mallorca, sinó també de l'aparcament de la plaça Toni Mateu, que conjuntament amb aquesta s'estan mirant la manera de poder dur la gestió i, evidentment, de poder disposar del màxim nombre de places possible d'aparcament a la nostra ciutat, que, com vostès saben, és més que necessari per al nostre comerç. Hem sentit per la premsa i hem llegit que s'està plantejant un pla molt complet sobre reactivació econòmica i voldríem saber en quina situació se troba el pla de dinamització comercial, que havíem arribat a la primera fase de contestar o de repartir una sèrie de qüestionaris amb CIDI, que els contestassin, que se fessin reunions amb els comerciants, que s'analitzassin les fortaleses i les debilitats del sector, i estàvem en el punt en què CIDI havia de presentar a l'Ajuntament un pla de formació i d'actuació, i voldrien saber si s'han reunit, si han xerrat d'aquest tema, si el pensen incloure dins d'aquest altre pla més complet o si l'han aparcat. Sí, aquí hi ha dues parts en aquesta pregunta. Una primera, del pla de reactivació. Aprofitarem per explicar que aquest pla de reactivació econòmica i social que vàrem pactar a la visita que vàrem tenir en el Consolat de la Mà amb la presidenta Francina Armengol, on dins aquest pla de reactivació econòmica i social que s'ha durat a terme a través d'una mesa per la competitivitat de l'economia inquera, on volem que estiguin representats tots els sectors i agents socials de la nostra ciutat, i així li vaig transmetre en el seu portaveu, el senyor Rafael Torres, aquesta mateixa setmana, que evidentment vostès també han d'estar, com totes les formacions polítiques representades en aquest consistori, per l'objectiu de fer feina plegat i sobretot de posar
estimó que anem tots en el mateix objectiu i sobretot que sumem tots cap en el mateix costat. Dins d'aquest pla de reactivació econòmica hi haurà 4 plans de dinamització, 4 plans estratègics, els primers de comerç, evidentment el motor econòmic de la nostra ciutat, on volem posar en marxa un pla i que evidentment ha de partir de la diagnosi i de l'estudi de l'actual situació de com està el nostre comerç a la nostra ciutat, i així anirem a la segona part, que vostè ha dit quines gestions havien fet en l'Institut de Desenvolupament Industrial, que depèn de la Conselleria de Treball, Comerç i Indústria del Govern de les Illes Balears, a la qual ja ens hem reunit amb el director general d'Indústria, ens hem reunit amb el director general de Comerç i amb el director general de Formació i Ocupació, que tots tres depenen de la mateixa conselleria, per, entre altres coses, començar a posar base en aquest pla de reactivació econòmica i social i sobretot també per poder recollir tota aquesta informació que disposen de la nostra ciutat. I així ens varen, el senyor Jaume Tortella i jo mateix, ens varen informar que l'IDI té una informació que se va començar a fer a tram final de la passada legislatura i que en properes setmanes se desplaçarà a la nostra ciutat el gerent de l'IDI per posar-nos damunt la taula tota aquesta informació i que pugui ser complementari a tota la tasca que haurem de fer envers aquest pla de dinamització comercial de la ciutat d'Inca. Els atendrem informat a través de les diferents comissions de totes aquestes reunions que tinguem i, com no podria ser d'una altra manera, el tema del resultat de la tasca que vostès varen dur i que vostès varen encapçalar en el tema de les enquestes, en els comerços, etc. També els hi passarem tota aquesta informació. Voldríem saber ara si ja tenim una data més segura de l'inici de les activitats de la piscina municipal i estem una mica preocupats perquè ens han dit que les oficines de CIMAF se traslladen d'on estaven fins ara a el que són les instal·lacions de la piscina coberta i ens preocupa una mica que la passada legislatura se va crear un sistema per entrar digitalitzat, etc. Pensam que si les oficines han d'estar de dins, potser aquest sistema haurà quedat inoperatiu perquè, com ho farà la gent que vulgui anar a consultar a l'oficina, vos imaginant que l'oficina estarà dalt perquè baix vestidors, piscina, no hi ha més lloc. I també ens preocupa que així com està l'edifici, potser l'accés a persones amb mobilitat reduïda és complicat. Voldrien saber quins han estat els motius que han decidit aquest canvi i voldrien saber si aquests inconvenients els han previst i ja tenen una solució. Sí, bé, en principi la data prevista se manté la que havíem dit, dia 1 d'octubre. Les obres estan pràcticament finalitzades. Ara hi haurà feina d'omplir tot una que estiguin acabades, no estan acabades completament. Començarem a omplir-les i començarem a posar en condicions de clor i de pH i de temperatura l'aigua de les dues piscines. I se manté aquesta data. En principi no és perquè pensar que pugui ser més tard, dient que tal vegada podria ser abans, però tampoc no ho puc afirmar. Respecte al canvi de les instal·lacions, s'ha degut bàsicament que aquesta planta primera que se va construir quan se va construir la piscina municipal coberta estava destinada a oficines i posteriorment la concessionària va decidir que era bo que hi hagués activitats complementaris en aquesta planta i va decidir fer una sèrie de modificacions. Aleshores, el que era un edifici previst per a oficines se va passar a utilitzar com a gimnàs i aquelles sales no reunien les condicions de salubritat per poder dur a terme aquestes activitats. Després, de fet, se van haver de col·locar uns equipos de climatització d'aire condicionat molt potents, que aquests aires acondicionats simplement l'únic que fan és refredar o encalentir, però no renoven l'aire, i aquella sala, una de les coses principals que hi ha d'haver és renovació d'aire, si estàs fent una activitat física, i no reunien les condicions. Després, un altre motiu era que l'única instal·lació
que durant tot l'any, excepte 2 mesos d'estiu ara perquè l'han tancada, l'única instal·lació que s'utilitzava els dematins era la piscina municipal coberta. El que no tenia sentit era que si hi ha personal de l'Ajuntament, de CIMAF, que fa feines de matí, no estigui a les instal·lacions que precisament estan en marxa i en funcionament, allà on hi ha més afluència de públic i d'usuaris. Per això, i un altre motiu afegit era que pensàvem que les instal·lacions que ara s'utilitzaven com a oficines de CIMAF i com a oficines del bàsquet Mallorca eren més adients per fer aquestes activitats físiques que s'estaven duent a terme a la piscina municipal. En quant al tema del torn aquest que se va instal·lar l'any passat per poder dur el control de les piscines, és cert que si ara col·locam les oficines allà dalt hi haurà gent que haurà d'entrar i que no estarà abonada, però bueno, allà sempre hi ha una persona que està a recepció. Creiem que això no és més que és un inconvenient menor que tu haguis de demanar. Jo crec que està molt bé que tu haguis de demanar ben que les oficines de CIMAF i t'hagin d'obrir el torn. Crec que no suposa un inconvenient. A més, si vas a les oficines de CIMAF haurà d'anar al dematí, que tampoc no hi ha massa utrull ni massa usuaris. És a dir, hem considerat que no era un hàndicap que s'hagués de tenir molt en compte. El que sí que s'ha de tenir en compte és el de les persones amb mobilitat reduïda. Hi ha un ascensor, però aquest ascensor no funciona. I un dels objectius que volem dur a terme breument és posar en marxa aquest ascensor perquè tothom pugui accedir a dalt. En qualsevol cas, el personal de CIMAF tenen clar que si hi ha qualque visita de qualque persona amb mobilitat reduïda, ells s'hauran de desplaçar baix i xerrar amb ells a la recepció. Però pensam que no han fet més que millorar una miqueta el servei, en aquest cas. Evidentment que ens podem equivocar i evidentment que potser d'aquí a 15 mesos podem veure inconvenients que ara no hem vist. De totes maneres, també vos vull dir que a la sala que hi havia bar, inicialment, se mantén com a sala polivalent d'activitats físiques. Perquè ella consideram que sí, que pot reunir les condicions perquè té 2 portes cap a l'exterior i, a més, no és una sala de fer spinning que totes tenen sues i tal, és una cosa més light i pensant que pot anar bé. Però, bueno, estem un poquet a l'espera de com funciona tot. Sabem que hi ha hagut un accident molt perillós a Santa Magdalena amb un tema d'unes carreres de cotxes, lamentant molt la situació que s'ha produït i volem saber si hi ha qualque manera de controlar, evitar, fer un pla de prevenció perquè això no torni a passar, si han estudiat qualque via. Bueno, el tema d'aquesta pregunta que vostè ens fa, evidentment no és una situació nova, que s'hagi donat només en aquests darrers mesos, sinó que és una situació que ja ve de fa temps i que ens consta que la policia local ja actuava abans i està actuant ara en quant a la vigilància, i així també ho varen transmetre en el capità de la Guàrdia Civil, una de les reunions periòdiques que tenim conjuntament amb la policia local, i fent especial incidència també amb aquest fet els hi vàrem demanar un esforç en què poguessin anar més a Santa Magdalena i poder estar més vigilants d'aquella zona. Evidentment, el que no podrem tenir, ni teníem abans ni podrem tenir ara, és una patrulla permanent esperant a Santa Magdalena o on es polvorí. Però sí que han demanat que se faci més presència policial i més presència sobretot de control. Sí, voldríem que ens explicassin el motiu perquè han denegat el permís a la comandància per utilitzar les instal·lacions del quarter general Duque. Nosaltres, arrel d'unes telefonades que varen tenir per part de la comandància de l'exèrcit a Balia, perquè nosaltres quan vàrem arribar aquí no ens varen fer cap tipus de petició, sinó que la petició ja s'havia fet en el mes d'abril per part de l'exèrcit, per part de comandància. Nosaltres el que vàrem fer és, en el primer plenari ordinari que vàrem tenir, vostès ho recorden molt bé, vàrem dur una moció en la qual se defensava el posicionament en quant al tricentenari, la celebració del tricentenari a la nostra ciutat.
I l'únic que han fet és traslladar aquest acord a comandanci, on els hi han dit que per qüestions òbvies i per qüestions sobretot de coherència, no? Perquè si aprovem una moció on hi ha una proposta que va totalment en contra del que se vol celebrar per part de comandanci, és una qüestió òbvia de coherència. Però a la vegada, dins aquesta carta, els hi feim saber que celebram el centenari del Corte General Luque i que ens posem a la disposició de fer feina plegats perquè la banda de música militant en aquest cas pugui actuar. A més, li demanem que en totes aquelles activitats que considerem entre les dues parts oportunes podem actuar. Simplement se va traslladar aquesta carta i aquest acord de plenari a comandanci. Moltes gràcies. Hi ha hagut inquers que ens han dit que viven a carrers en pendent i no és el meu cas, que també he vist que un carrer que té pendent i ens han comentat que el pla de xoc els treballadors feien net de baix a dalt quan la lògica diu que hauria de ser l'enrevés i que, clar, quan arribava la neteja en Karcher, la feina feta abans no sabia de res perquè regalimava cap a baix. Simplement demanar a l'empresa que fa la neteja que ho canviï, però ja dic, jo he vist que un carrer en pendent i me vaig quedar observant com ho feien i en el meu carrer ho van fer de dalt a baix. Vull dir que no sé si han canviat de criteri o... Desconec aquesta manera de fer-ho de dalt a baix. La veritat és que no en tenia coneixement, però bueno, pintures que ho feren dues vegades, primer dalt a baix i després de baix per amunt, no ho sé. De totes maneres, si vol que li demani informació a l'empresa, la posaré a la seva disposició. No sap greu, s'ha sentit massa fort. Era un comentari que m'havien fet senyores que grenen la carrera, que els havien estat observant i trobaven que no ho havien fet de la millor manera possible. Supos que té qualque explicació tècnica que desconeixem, però la demanaré. Molt bé. Després només voldria fer un aclariment, i és que en el plenari passat me vaig preocupar perquè vaig pensar, crec que tinc qualque problema de memòria, però no vaig voler dir res perquè a vegades dus moltes coses a dins el cap i se t'escapen detalls o se t'escapen coses, no? Vaig demanar per què s'havia tancat el museu 15 dies i me van dir que era un tema d'organització, de personal, vaig demanar per el conveni en turisme i tal, i per lo baixet la senyora Sabater va dir vostès també tancaren i la diferència és que no van anunciar. Per lo alt. Va contestar això. Vale. Jo no recordava haver tancat el Museu del Calçat i llavors me vaig quedar una mica sorpresa, no vaig dir res i vaig anar a consultar l'única cosa que volia consultar era que si els treballadors havien ticat durant el mes d'agost i m'han confirmat que l'Alzheimer encara no m'ha de preocupar, d'aquí un parell d'anys sí, però de moment encara no. Per tant, només deixar constància que no el tancàrem, que era el que jo recordava. Doncs perdoni, però el personal d'allà del museu m'ha dit totalment el contrari. També m'ho digueren a mi i jo me vaig sorprendre moltíssim, aposta no vaig dir absolutament res aquí. I que no era només aquest darrer any, sinó els 3 anys anteriors. I jo, com que a vegades d'un any per l'altre mos oblidam de les coses i jo a vegades he tingut la sensació que per la quantitat de turistes que entren dins el mes d'agost potser un pot pensar que és la solució fàcil, però precisament l'any passat recordava haver empleat molt de mapes, haver explicat moltes vegades on estaven les botigues de venda de calçat o les fàbriques, i clar, me va sorprendre. I ho vaig demanar a la persona que s'encarrega de ticar, només que quedi constància que no el tancàrem. Vull dir que no vàrem denunciar res perquè no el tancàrem. Bueno, a veure, també poden haver ticat un altre edifici. No, perquè és personal... Però jo no crec que el personal de la casa no se'n recordi si l'any passat
A part d'això, ben que dir... No, jo estic segura que no, però ho volia aclarir perquè a mi el personal també, alguna persona del personal també me va dir el mateix. Que havien tancat. I jo ho vaig... No, l'únic personal que hi ha, que són les dues ordenances, tots dos, m'han donat constància que els 3 anys anteriors s'havia tancat. Jo recordava perfectament que no havia estat així i simplement dic que ho vaig voler comprovar i que vostès ho poden comprovar de la mateixa manera que ho vaig fer jo. I la directora del museu també m'ho va constatar, que s'havia tancat 15 dies l'any passat. La directora ve un pic cada setmana i ella té vacacions, però bueno, és igual. Ja està, no, jo a més és perquè ho volia aclarir. Jo crec que la directora del museu també ho sap. Jo li demano que ho comprovi, simplement, vull dir, no et sabrà l'uns contra altres. No, però bueno, no passa res, si vostès no varen tancar i un any ja havien demanat el personal vacances, cosa que jo no estava quan varen demanar, i no hi havia personal per cobrir-los, evidentment. Jo la puc entendre, només volia aclarir aquí... Ara també li dic que l'any que ve, per poc que puguem, no tancarem. Molt bé, això és l'objectiu, que no se tanqui. Però només volia aclarir que jo recordava que no s'havia tancat i consten el marcatge de la gent a l'hora d'entrar. Ja està. Molt bé, fet aquest aclariment. Qualque pregunta més? No? Moltes gràcies per la seva assistència. Aixecant la sessió.